En Munir arriba a la residència Ballús per iniciar la seva jornada laboral. És un dels molts joves que s'han beneficiat del programa d'inserció sociolaboral de la Fundació La Caixa Incorpora, un programa pensat per facilitar la integració laboral de persones amb discapacitat o en situació de vulnerabilitat. El programa ofereix formació i orientació per poder accedir a una feina i fa de pont entre entitats socials i empreses per fomentar la inserció laboral. Pensa que les persones que venen també són persones que tenen una motxilla amb moltes històries i llavors doncs, es treballa molt la part transversal, la part de treballar en equip, d'autoestima. Venen amb l'autoestima molt, molt castigada i llavors treballa molt tot aquest aspecte de la formació transversal, sobretot també a través d'Incorpora, perquè és una cosa que els interessa molt, i després doncs, la formació específica. Aleshores ens trobem que aquests cursos ajuden a que aquestes persones puguin venir a treballar. Això sí, sempre i qual tinguin una titulació de base. En aquest cas, les persones que estem contractant són persones que tenen l'auxiliar d'infermeria i aleshores fan aquest curs i diguéssim que és com una, com, per dir-ho d'alguna manera, com una mena d'especialitat, no? Diguéssim que surten molt, molt ben formats per poder fer aquestes tasques. En el cas de la residència Ballús, ja fa 4 anys que es manté la complicitat amb aquest programa que a Valls es desenvolupa sobretot amb la col·laboració de la Fundació GINAC. També empreses del polígon acullen treballadors provinents d'aquest programa. Més enllà de Valls, a nivell tarragoní són un total de 200 les empreses que en el context de l'estat d'alarma han realitzat ocupacions de primera necessitat a través de la xarxa de 13 entitats socials que comparteixen inquietud amb el programa Incorpora. En total, 443 contractacions. A nivell català, aquesta xifra s'enfila fins a les 4.700. Són 1.700 les empreses que han contractat algú a través de 136 entitats socials.